Se sent? Sí? M'ha tocat a mi fer la presentació, que a mi no m'agrada gaire fer aquestes coses, però l'he vist obligat. Total, em presento el Jaume Borràs Galzeran, que és catedràtic d'Història, professor de secundària a l'Institut de Montroig, i després és diplomat en Ciències Religioses. Ha fet un llibre que es diu El dit a l'ull, que és d'articles de caire polític, crítics en personatges de la política. Ha col·laborat a la... a l'Ajuntament de Montbrió, a la Comissió de Cultura i Patrimoni, està col·laborant, ell viu a Montbrió. Forma part del Consell de Redacció de la revista del Priorat, que es diu Lo Priorit. Col·labora a la revista de Cambrils. També ha fet un programa de ràdio, està fent, que es diu L'Hora del Vermut. Fa conferències per pobles de Catalunya i ciutats sobre temàtica històrica. Aquesta de la Rexplèdia ens ho hem fet més vegades, però també en fa d'altres sobre el crim, sobre el Jaume I. Toca diversos temes d'història, que és la seva especialitat. Després, i l'últim, s'ha interessat molt pel personatge del Rexplèdia i ara us explicarà les seves aventures. Aquí us el presento. Moltes gràcies, Marta. T'has oblidat de la cosa més important, que és la bona amistat que ens deies des de l'any 1980. Vull agrair la teva presència i que m'hagis fet el contacte per poder estar aquí a Lloret, per poder estar com a casa, quan venia a fer una consultada fa molts anys, quan tu treballaves a la marxeria de l'Espai de l'Antiquitat. No vaig comprar res, ho hauria hagut de fer, ja saps que com un filet. Bé, també agraeixo unes bones amigues, que m'han vingut a acompanyar. Venen de molt lluny, una ve de València, l'altra ve d'Alcanar, que és un poble molt petit, que hi ha al sud de les comarques de Tarragona. També veig l'Anna Sabanés, que també havia estudiat amb mi. Vull dir que a mi em fa un goig, em fa una satisfacció molt gran poder-vos acompanyar. Jo espero que la xerrada us agradi. Procuraré no allargar-me, perquè, com dèiem, us hem muntanyola, els sermons curts mouen els cors, els sermons llargs mouen els culs. A mi m'agradaria que la cosa fos curta i entenedora, però heu de pensar que és un personatge que si fos d'Estats Units ja tindríeu una nissaga de pel·lícules i novel·les. El que passa que és català, ja ho sabem que aquí doncs som un estrany país que sovint ni ens coneixem a nosaltres mateixos. Si m'allargo serà perquè el personatge s'ho mereix, però intentaré anar àgil. Prefereixo que un dia vostès em cridin per una altra xerrada, que no quedi, no, que hem passat d'un moment o marc, que no vingui mai més. Bé, la xerrada s'hi ha llegit moltes vegades, perquè jo vaig viure 18 anys al Priorat. Jo vaig tenir la sort de viure una de les comarques més oblidades de Catalunya i més al començament dels anys 90, quan encara no havia esclatat el boom del vi. Jo havia estat a Capçanes, m'havia meravellat una magnífica escultura, però no sabia gairebé res de qui representava aquesta escultura, aquest carriller hostiacista. I va ser de casualitat que em vaig interessar pel Carrasclet. Me truca en Domàs Pujols l'any 2007, la regidora de Cultura i professora de català i una amiga, home, podries fer una xerrada de l'11 de setembre. I dic, escolteu, us en faré una, però no us faré ni a Casanova ni a la caiguda de Barcelona, sinó que farem algú del país, del nostre territori. I que a Capçanes tenim un carriller, encara la gent diu que és un bandoler, doncs us podré parlar d'ell. Ah, d'acord, d'acord, perfecte. Arriba el dia de la presentació, allí a Mas Pujols, tenen els gegants, tenen la coral, és un poble amb molta activitat cultural, com aquí Llorenç, i a la plaça de l'Església es va fer la xerrada. Em presenta l'alcalde i el primer que diu, de qui ens parlaràs? Dic, el Carrasclet. Ah, d'aquest bandoler. I vaja, comencem bé la xerrada. És a dir, que hagin de passar més de 300 anys per reivindicar un personatge que si Catalunya fos un país de primera, tots els col·legials del país ho coneixerien, és que les coses no les hem acabat de fer prou bé. Al final també us diré perquè crec que no interessa reivindicar o no interessa reivindicar gaire el Carrasclet. Va tenir la mala sort de néixer a la Catalunya Sud. No va néixer a la Sud. Bé, per això us ho deixaré pel final si hi ha temps. Anem a la biografia de Pere Joan Barceló. Tot el que sabem d'ell és gràcies a un contemporani que també era un resistent austriacista de les nostres comarques, que és Castellví i Obando.
Castellví, Llobando, aquest va viure a Montblanc. Gràcies a ell es va dedicar a fer unes narracions sobre la guerra de successió i la resistència catalana. Bona part de la informació que tenim de Pere Joan Barceló és gràcies a aquest autor coetani, que va morir a l'exili i que té una vida realment molt interessant, que també mereixeria una altra xerrada. Però és el que diem sempre. No som Rafael de Casanova, no érem de Barcelona i hem quedat oblidats. La seva obra es diu Narraciones Históricas. Curiosament, només està publicada en castellà. I si jo dic que la va publicar una fundació madrilenya de caràcter d'extrema dreta, és que seria per arribar i patir-les, però és cert. Per què una associació d'extrema dreta? Doncs ella era una associació vinculada al carlisme. I vostès ja saben que aquí a Catalunya teníem l'Arxiduc Carles representant d'un esquema federal, contrari a Felip V, representant d'un esquema centralista. Els carlins eren de l'antic règim, però també en defensaven una estructura federal. Doncs tenim una colla de gent d'extrema dreta que publiquen en castellà les memòries de Castellví i Obando. Ha passat el tricentenari, es va fer una proposta que aquesta obra es traduís al català, es fes una edició divulgativa, però el que diem, no va interessar. És bastant vergonyós, però no va interessar, és a dir, la nostra Generalitat anomena comissaris, el Mikimoto, gent de Barcelona, és que ho hem de dir així de clar, se reparteixen el pastís ells, i tenim gent potent de les nostres comarques que queden ningunejant. Us sapigueu, que si voleu trobar narracions històriques són 3-4 volums publicats des de Madrid. On neix Pere Joan Barceló? Ell té un origen molt humil, a una de les comarques, torno a repetir, més rurals de Catalunya, el Priorat. Concretament en la localitat de Capçanes. Era tan petit Capçanes al segle XVII que no era ni parròquia, pertanyia al lloc de Tivissa. Es discuteix l'origen del seu naixement. Aquí teniu dos indrets on s'atribueixen els dos l'origen del nostre personatge, el Mas del Francisco i el Mas Collet. Pels que us agradi la muntanya, Mas Collet us hauríeu de situar a l'altra banda de la serralada de Llevallí, mirant les muntanyes des de les Terres de l'Ebre, entre el Baix Camp i Ribera d'Ebre. Mas del Francisco està en un lloc vinícola, com el vostre, que és els Guiamets. Jo m'inclino pel segon lloc, perquè era un lloc boscós i la seva família eren carboners. I el Mas del Francisco és d'aquests masos que després s'ha fet important i que per donar-se categoria posen una placa i a la placa posen que allà va néixer el Carrasclet i tiren illes que fa deixar. Si no venen, hem trobat, com diuen els italians. Capçanes, teniu aquí una vista actual del poble, jo us recomano la visita, tenen la millor cooperativa de la Déu Montsant, han fins i tot pipos jueus, però a mi no em paguen perquè xerrada sobre el llibre. Però sapigueu que la visita al poble és molt interessant. I aquí podeu conèixer els indrets de la infantesa de Pere Joan Barceló. De què treballava el Pere Joan Barceló? Amb la seva família era carboner. En aquella època, preindustrial, el carbó vegetal anava molt buscat perquè donava més força calòrica que la fusta. I les primeres manufactures de ferro, els primers forns, funcionaven en carbó vegetal i tenia un mercat considerable. Ells elaboraven el carbó al Priorat, en els boscos d'Alzines, i el portaven a vendre a Falset, cap de la comarca, però sobretot a Reus. Han de pensar vostès que a Reus, a finals del segle XVII i començaments del segle XVIII, hi ha una de les ciutats més importants de Catalunya, on hi havia representants estrangers en el comerç de l'aigua ardent. Jo, que soc del Baix Camp, els de Reus sempre presumeixen d'allò de Reus, París, Londres. I això ve aproximadament dels primers anys del Carrasclet. És a dir, el Carrasclet a Reus podia conèixer de seguida les notícies que arribaven d'Europa. Perquè penseu que a Reus de Saló hi ha 10 quilòmetres, els vaixells portaven les mercaderies de Saló i un tràgic o res les teníem a Reus. I de Reus es distribuïen per totes les comarques del sud de Catalunya. La feina de carboner era una feina realment exigent, dura, però li va permetre a en Pere Joan Barceló
conèixer els racons més amargats de les muntanyes meridionals de Catalunya. Se'l coneixia la geografia catalana com el polvent de la mà. Això li serà molt útil després per les seves expedicions militars. Bé, la vida de Carles Claret anava a ser destinada a ser una vida humil, com la majoria de catalans de finals del segle XVII, però un esdeveniment europeu de primera categoria els trasbalsa a tots i els compromet a tots. Nosaltres ens pensem a vegades que la globalització és quelcom actual i que aquella gent eren quatre ignorants que vivien en un bosc i no se n'assabentaven de res. Això és un error considerable. Heu de pensar que els nostres avantpassats no tenien els mitjans que tenim ara, però en tenien d'altres. I, torno a repetir, les notícies també circulaven a l'època. I Reus, repeteixo, era una de les ciutats capdavanteres del Principat. Notícies que venien al mar, de seguida podien arribar a les localitats on treballava la família de Pere Joan Barceló. I quines notícies arriben a Reus? Que Espanya s'ha mort, el rei Carles II, sense herència. I que esclata un conflicte al cap d'un parell d'anys de colossals dimensions. Europa dividida. Els partidaris de l'Arxiduc, els partidaris de Felip d'Anjou, el Borbó, Felip, el futur Felip V. Saben vostès que ara tenim Felip VI. Bé, no cal dir res més. Felip V, el que elimina les llibertats catalanes, Felip VI, el que es nega a rebre la presidenta del Parlament de Catalunya. Vostès faran les seves lectures, jo només dic els fets. Bé, aquí tenen la comarca del Priorat, vista des d'una serralada magnífica, que és el Montsant, que també us l'animo a conèixer. Aquí és on actuarà el Carles Claret per la guerra esclati a Catalunya. Ell es mourà per aquestes muntanyes, torno a repetir, com a Pedro per su casa, i farà anar de corcoll els felipistes, els borbònics i els botiflers. Aquí tenim els dos candidats, aprofitant que hi ha l'Alícia, una bona amiga valenciana, i el segon candidat, Felip d'Anjou, de cap per avall, perquè és la que trobaríeu a Gèntima. El museu de Gèntima tenen el rei, Felip V, de cap per avall, en record que els va destruir la ciutat, passa que ja Gèntima, i a Gèntima els diuen els socarrats. Els socarrats. En record això, el tenim de cap per avall. En realitat, no eren només dos reis, eren dues maneres d'entendre l'organització territorial de les Espanyes. Un sistema federal, on es respectaven les popularitats de cada reialme, en aquest cas de la corona d'Aragó i els tres territoris tradicionals, i un model unitari i centralista. Passant a vostès, és el que després s'imposa a tot Espanya. El de Felip d'Anjou, Felip V. Quan decideixen els catalans actuar? Quan decideix el Pere Joan Barceló actuar? La guerra esclata l'any 1702, però a Catalunya la guerra arriba al 1705. Aquí tenen vostès la representació del pacte de Gènova, que us diré la veritat, que va ser una encerronada, si ho puc dir en català, no sé com es diria, una encerrona, una encerronada, una presa de pèl que ens fan els anglesos. Els anglesos reuneixen a Gènova, un dels ports més importants de la Mediterrània, reuneixen uns delegats de la Generalitat de Catalunya. I els convencen que s'assumin a la lluita europea contra Felip V i que s'assumin a favor de la causa d'Àustria. Que Anglaterra no els oblidarà mai. Els donarà diners, els donarà suport militar, els donarà suport polític. Només us diré que quan jo estudiava la carrera d'història, un professor ens deia, recordant, que Inglaterra nunca ha tenido política exterior, sinó que ha tenido intereses en el exterior. Evidentment, nosaltres tenim un interès a l'exterior. Quan vam deixar de ser un interès, els anglesos es van oblidar dels catalans. Tenim a Rafael Nadó, un altre personatge de les comarques del sud, de Riudoms. Jo soc de Montbrió, ell és de Riudoms, era d'una petita família nobiliària, per això el veieu aquí dalt del cavall, amb els atributs de l'aristocràcia. Doncs, com bona part de la petita aristocràcia del país, es va posar al costat de l'Arxiduc Carles.
Sí, la sèrie és Rafael Nebot qui convenç a Carrasclet i a la gent del sud a sublevar-se contra Felip V. Rafael Nebot és molt interessant perquè tant ell com el seu germà han de saber vostès que van participar en una operació molt curiosa, que és la conquesta de Gibraltar. No sé si saben que ara Gibraltar és dels anglesos. Doncs ho van conquerir uns quants catalans de Riudoms. Això sí que s'ho queden els anglesos. Si un dia vostès tenen oportunitat d'anar a Gibraltar, que és un paradís fiscal, no dic que hi vagin per temes de tabac, vull dir, hi ha altres coses poc legals, només de viatge, a comprar això a la beguda, doncs poden trobar la platja dels catalans, que encara existeix, eh? Es diu que és d'aquest tema. Ho sàpiguen. Com eren els exèrcits de Pere Joan Barceló? Els exèrcits de Pere Joan Barceló eren l'anomenat miquelets o fusellers. És a dir, població civil que en un moment de conflicte es podien armar i podien funcionar com un exèrcit paral·lel. Per tant, la imatge de Pere Joan Barceló que les novel·les romàntiques i el romanticisme del segle XIX i de la Renaixença ens traslladen a l'actualitat no són gaire certes. Ens representa com Pere Joan Barceló vestit pràcticament com un bandoler. Quan la realitat hauria estat que iconogràficament seria més correcte això. Però bé, la tradició és la tradició. Aquí tenen vostès un miquelet a l'ermita de la Roca de Mont-roig del Camp. Eren uns cossos de població civil que donava suport als exèrcits. I torno a repetir que també funcionaven amb estructura militar, amb comandaments. Aquí Pere Joan Barceló es va afegir al seu pare, al seu germà, i van actuar per les comarques del Priorat i la Ribera d'Ebre. Recordo que al començament us he parlat del Mas del Francisco, aquest mas on s'atribueix el naixement del nostre heroi. Torno a repetir que segurament és totalment fals, però la placa és certa. El que posa la placa és certa, no que passés el mas. En memòria dels herois guerrillers, honor de la nissaga. Coronel Pere Joan Barceló i Anguera, al Carrasclet, nat a Capçanes, el 17 de desembre de 1687, el seu germà, el capità Josep Barceló, i llur pare, el capità Francisco Barceló i Mallenga, mor en combat a Moradell. Va perdre el pare a Moradell. El Tratat d'Utrecht capgira la nostra guerra. Per què capgira la nostra guerra? Perquè recordin que jo els havia dit que els anglesos havien promès als catalans que no ens abandonarien, que ens donarien suport fins al final. Doncs, secretament, l'any 1713, als anglesos els arriba la notícia que el candidat emperador s'ha mort, i el candidat, el seu rei, Carles III, ara serà emperador d'Alemanya, massa poderós. Si precisament recolzàvem a Carles III perquè Felip V no fos massa poderós, ara es trencava l'equilibri. La poderosa França de Lluís XIV, esgotada per tantes guerres, els anglesos al Parlament, cansats de fomentar el conflicte, són realment les potències europees i pacten. Són elles les que pacten al final de la guerra, el Tractat d'Utrecht. En el Tractat d'Utrecht, Anglaterra s'emporta, perdoneu, el gat a l'aigua, s'emporta Menorca, s'emporta Gibraltar, encara ho tenen actualment. Trenca el monopoli espanyol amb el comerç amb l'imperi americà. Aconsegueix el monopoli de tràfic de negres cap a Mèxic. Però aquí quedaven unes persones molestes, els catalans. Perquè tots aquests acords, els anglesos reconeixien a Felip V, rei d'Espanya. I en aquesta Espanya quedava inclosa Catalunya. Per tant, a partir del 1713, els catalans queden totalment sols. Quan hi va haver els actes del tricentenari, des de les nostres comarques, jo he fet una xerrada a Torredembarra, a Tarragona, a Mas Llorenç, es va voler incidir molt en la capacitat de resistència i de lluita de les comarques de Tarragona, de les comarques del sud.
La capacitat de lluita és difícil, perquè l'exèrcit de les dues corones, l'exèrcit espanyol i francès, un exèrcit professional molt potent, s'enfrontava amb unes milícies populars, poc armades, i que ja no tenia molt suport de les potències internacionals. No només el suport, sinó que ja teníem el blocatge anglès. És a dir, els anglesos passen de prometre'ns suport a fer un blocatge marítim. La batalla de Torredembarra va ser una autèntica massacre. No hi va haver supervivents, els van penjar pràcticament a tots. Fixeu-vos, 16 de juliol de 1713, Tarragona es va haver de rendir. On hi havia només resistència era a Barcelona, als seus voltants, i acabant en una àrea dispersa de les comarques de Tarragona, de la Conca de Barberà, les muntanyes Membranes, Eivissa i l'Ebre. Aquí és on es movia el nostre personatge i feia allò que es diu, en llenguatge militar, maniobres de distracció. Maniobres de distracció volia dir entorpir les accions de l'exèrcit. L'11 de setembre cau Barcelona, Pau Carrasclet estava lluitant a Cornudella. De Cornudella, estan allí a Cornudella, en una partida, els hi arriba la notícia de que s'ha acabat la guerra, de que Felip V promet un perdó, una amnistia, que poden lliurar les armes i poden tornar cap a casa. Ell estava casat amb Pepeta Anguera de Marçà, tenia ganes de reprendre la seva vida, doncs, de civil, i se'n torna cap al poble, des de Cornudella. Realment, de llibertat, no tindrà molt poca. Pocs dies després d'estar a Marçà, ell tastarà la repressió borbònica. Heu de pensar que la repressió borbònica, ni que diguin certs llibres d'història de Madrid, que Felipe V fui molt positiu per a Catalunya, no sé si saben que enguany crec que és el Ministeri de Cultura va premiar una obra d'assaig històric on se demostrava que els borbones foren tan positius per a Catalunya com Franco, ho sàpiguen com van les coses. Doncs bé, la repressió borbònica va ser ferotge. Molts de vostès coneixeran el que va passar a la Ciutadella, les restes del cor. Hi va haver milers de detinguts, hi va haver persones executades sense judici, hi va haver tota classe d'abusos. La pressió fiscal, no sé si saben vostès, que es va multiplicar un 600%. Això ja en sona, això de l'expressió fiscal i l'expoli fiscal ve de lluny. Aquí tenen, mentre el Carrasclet vivia, intentava viure a Marçà, aquí tenen vostès com queda Barcelona amb la Ciutadella. La Ciutadella que es menja pràcticament una cinquena part de la ciutat. Si ho ha estat al Born, és aquesta zona d'aquí. Endavant. Bé, el perdó borbònic era una trampa, perquè repeteixo que la repressió va ser implacable. No portava ni dos mesos vivint a Marçà intentant tornar als seus negocis de carboner, que el visita un tinent felipista castellà. El provoca un llogaret de Marçà. El provoca, arriben a les mans, estan a punt d'anar amb els majors, el detenen i mentre se'l porten detingut cap a Falset, s'escapa. Fuig a la muntanya. Està uns dies amagat i espera que les aigües es calmin. Al cap d'uns dies, confiadament, va a Falset en dia de mercat. A Falset el mercat és els dimarts, plaça de la Quartera. I resulta que els botiflers de Falset el detenen. El detenen i me l'engarjolen al castell de Falset. Bé, i aquí comença la llegenda de Pere Joan Barceló. La llegenda que relata un biògraf de començaments del segle XX a partir del llibre de Castell. Fugida gairebé de guió de Hollywood. Estan tancat a la presó, amb les dents serra les cadenes, aixeca una llosa, redueix el guàrdia i s'escapa. Vostès diran, tenia bona dentadura Pere Joan Barceló? No, simplement tenia partidaris. I vostès ja saben
que els herois a vegades necessiten algun fet llegendari, exagerat, per estimular doncs, els seus seguidors. No sé si vostès són amants del cinema històric, però jo sempre recordaré quan llegeixo aquesta gesta de serrar les cadenes, que torno a repetir, jo no me la crec, però això no vol dir que ell no fos un home valent. La del heroi de la guerra d'Escòcia, l'independentista d'Escòcia, vostè, si el William Wallace, en Gibson, en aquella famosa pel·lícula, no sé si algú de vostès les recorda, quan William Wallace se presenta pels pobles, hi ha gent que li diu, tu no eres William Wallace, que eres bajito. William Wallace tiene 2 metros de altura. William Wallace ha matado a 200 hombres por un tajo de l'espada. Com hem dit, el poble necessita herois, el poble necessita gent que faci gestes extraordinàries. El que és cert és que Pere Joan Barceló tenia molts partidaris al sud de Catalunya i per això va poder fugir. Però com fuig? S'escapa per les muntanyes de Llibreria i de la Bola, perquè allí tenia molts partidaris, coneixia molt bé aquell territori i allí s'hi sentia segur. Hi ha un indret molt curiós, que està molt vinculat a Pere Joan Barceló, que és el monestir d'Escornalbou. Ofereix una magnífica mirada sobre el camp de Tarragona, des de les posicions meridionals. El seu biògraf Castellví ens recorda que aquí tenia la protecció dels franciscans. Heu de pensar que potser l'única institució que podia posar una mica de fre als abusos de Felip V era l'Església. Perquè heu de pensar que bona part del clergat baix era de gent de la terra, vull dir que era gent que s'identificava també amb la causa austriacista. I d'aquest convent, destacats religiosos havien estat condemnats a l'exili per haver donat suport a l'Arxiduc Carles. És a dir, la major part del territori era austriacista. Per molt que també ara vulguin explicar un pas de duro alguns historiadors, també hi havia Felip, però la major part del territori català era austriacista. I quan les autoritats catalanes el mes de juny es decideixen continuar la resistència, és un fet revolucionari. És un fet revolucionari. Funciona en concepte de país, no funciona en concepte de banda o de quatre que poden defensar els seus interessos. I que Rasclet sap per quina causa lluita. Bé, l'amagatall del Carles Clet ha trencat les banyes a molts historiadors. Jo vaig tenir ocasió que aquest començament d'estiu d'acompanyar a un ballet i a una colla de gent el que sembla ser que és el famós amagatall que descriu Castellví en les seves memòries. Realment és un indret encisador i costa molt arribar-hi. La biografia de Carles Clet diu que ell anava amb un amagatall que només hi podia accedir per un arbre i que quedava totalment protegit i totalment amagat de la vista dels seus enemics. I us asseguro que l'amagatall és un amagatall de veritat. Si veieu aquí la cova, falta fer estudis. Hi ha un pal de l'època que s'hauria de datar per veure si realment aquesta cova és la que sembla que és. Perquè us asseguro que vam haver de pujar en crampons com si féssim escalada, eh? És realment un indret de molt difícil accés. Això està els qui ho coneixeu a la zona, al Coll de Balaguer. Coll de Balaguer és un petit coll de muntanya que comunica el Baix Camp amb les Terres de l'Ebre, l'Ametlla de Mar. És un pas que en aquella època era ideal per contrabandistes, pirates, bandolers o resistents. Aquí és on Pere Joan Barceló lluitarà contra les tropes de Felip V fent una vida de proscrit, d'un home fora de la llei. Atacava els convois, reduïa els soldats, prenia els queviures i les armes. La cova de Lladre és una de les coves que pot estar relacionada amb ell. Jo estic convençut que Pere Joan Barceló estava a tenir diversos amagatalls. De pensar que aquesta cova que està a prop de Collbajor, si la veieu bé, que sempre és una cova petita, però veurà ara, a continuació, fixeu-vos, el munt de gent que hi cap, les seves quadrilles de 30 o 40 persones, fàcilment se podien amagar en qualsevol cova dels indrets. Jo estic convençut que ell no tenia no només un amagatall, sinó que en tenia una colla.
Evidentment, havent treballat de carboner, s'ho coneixia tot. La vida del nostre heroi dona un gir de 180 graus. Que crec que els qui conegueu la novel·la de Sánchez Piñol, Vae Victus, crec que toca bastant aquest escenari històric. Bé, permetem aquí fer un incís. Nosaltres portem més de 10 anys des del territori reivindicant la figura del Carrasclet. Jo mateix he fet una trentena de xerrades. A tot arreu, a la gent li ha agradat força conèixer aquest avantpassat nostre, lluitador de classe humil. Però bé, aquí ha de venir alguna persona mediàtica de Barcelona per descobrir a Catalunya que existeix un heroi austriacista. Ja pots fer xerrades, ja pots fer conferències, ja pots trucar les emissores de ràdio que et diuen sí, molt interessant, ja et trucarem. Encara és pitjor, encara és pitjor, com que no dic Sánchez Piñol, encara és més barat. Però que ho sapigueu. De totes maneres, hem d'estar contents, perquè si gràcies a Sánchez Piñol hi ha més gent que vagi a Capçanes i que s'interessi una mica per en Carrasclet, benvinguda sigui la novel·la. Bé, resulta que Felip V era un home dominat per la seva dona. Els Borbons tots tenen fama de fotillers, excepte Felip V, que només va estar enamorat de la seva dona i la seva dona feia el que volia amb ell. Era una italiana, Isabel de Farnesi, era la segona dona, primera s'havia mort, i aquesta segona dona estava gelosa perquè volia que els seus fills tinguessin també regnes i herències importants. I no hi havia manera. Perquè amb el Tractat d'Utrecht havia quedat molt clar què era per Felip V i què era per l'altre pretendent a la corona. Doncs total, Isabel de Farnesa li escalfa tant el cap a Felip V que aquest, sense encomanar-se a ningú, acaba declarant la guerra a França, a Àustria, a Holanda i al Regne Unit una altra vegada perquè vol recuperar les terres espanyoles que havien perdut per Europa. Aquesta és la gran ocasió que se li presenten als exiliats catalans per recuperar la reivindicació de les llibertats catalanes. Aquesta és la gran ocasió que pot aprofitar en Carrasclet per convertir-se de proscrit a un lluitador per la causa de la independència i de la recuperació dels furs i privilegis del Principat de Catalunya. Bé, i la història dona un estrany gir. Aquí teniu el duc de Berry, que és el que va conquerir Barcelona, per cert, fill bastard del darrer rei catòlic d'Anglaterra. Aquí teniu un carboner humil. Doncs aquests dos personatges, de diferent classe social, testaments totalment oposats, s'enllacen en un moment interessant de la història de Catalunya. Quan les potències europees li prometen als catalans que si continuen lluitant, rebran armes, rebran ajuda, rebran suport. Doncs ja tenim en Pere Joan Barceló iniciant una guerra a Catalunya, una guerra de guerrilles, una guerra de resistència per sublevar les comarques catalanes contra Felip V. La promesa era que recuperaria les llibertats. Els llibres diuen, i això és erroni, que va arribar a tenir 8.000 soldats. Mireu, si Pere Joan Barceló arriba a tenir 8.000 soldats, ara la història de Catalunya seria una altra. Pere Joan Barceló, com a molt, va tenir 600 o 700 homes. Pere Joan Barceló mai va poder desplegar una campanya militar, diguéssim, contundent, a dir de continuar fent guerra de guerrilles. Pere Joan Barceló i els seus partidaris tenien un greu problema. El decret de Nova Planta havia deixat els catalans sense armes. De pensar que els castellans, els catalanes, eren uns nativos muy apegados a nuestra lengua, i vull fer-lo sobre nuestras libertades, i prontos a la còlera, es deia així, prontos a la còlera. I per tant, se'ns havia de desarmar, perquè eren perillosos. La manca d'armes serà un greu problema per iniciar una sublevació en tots els anys i uns. Us poso aquell lloc molt curiós, que és on se van trobar, això està a la Cerdanya, ara a la Catalunya Nord, Cerdanya francesa, Catalunya Nord, on se trobaven el pompós Bèrbic, duc de Bèrbic, amb Pere Joan Barceló. Bé,
que Pere Joan Barceló no era un saltamarges ni un lladrarot de 3 o 4. Si el mateix duc de Berbi, el gran oficial de més prestigi europeu, s'entrevistava amb ell, és que era un personatge important per entendre la resistència catalana d'aquella època. Durant un any, l'any 1719 i 1720, en Pere Joan Barceló es malmurà des de Montlluís el priorat amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall. Això no ho pot fer amb 8.000 soldats. Això només ho pot fer amb una partida d'homes més reduït. Però els xiquets, perdoneu, es van batejar tot l'escenari de la Catalunya interior. La Catalunya nord, les comarques de Tarragona, la Conca de Tremp, les Terres de l'Ebre, la Franja de Ponent, la Catalunya central. El seu camp d'operacions privilegiat era el Montsant i la Serralada de Tivissa, que ja coneixia de la seva època de treball de Carbonell i de les seves primeres campanyes militars contra els felipistes. Hi ha un famós episodi a Montroig que ens relata una mica el caràcter aventurer, el caràcter arriscat del nostre heroi. I fins i tot això ha encetat una novel·la juvenil que es diu El coronel de Cala Gestell. Explica les cròniques que un agent felipista el van bolcar, el van redar en un hostal i s'entrevista amb aquesta vella agent felipista i ha de fugir pel balcó de l'hostal perquè el volen capturar els soldats borbònics. Aleshores, ell fuig de Montroig pel camí de l'ermita, de la Roca. Si algú de vostès hi ha estat, és un indret realment molt singular. I fuig per aquest camí, i aquest camí no té sortida perquè a l'altra banda hi ha allà el penya-segat. Està a punt de ser capturat, però tots els seus partidaris a Coll de Jou, que en línia recta és molt a prop, i en aquella època no hi havia contaminació acústica, les trabucades se sentien de ben lluny. Els seus homes el poden rescatar in extremis des de Coll de Jou i aquí va salvar la pell. No va ser mai capturat, a Catalunya. Hi ha molts episodis que ens demostren la seva capacitat militar. Un dels més coneguts és la Mossara, actualment un poble abandonat, un poble a 1.000 metres d'alçada, que té una espectacular miranda sobre el camp de Tarragona. Doncs ell es va amagar amb els seus homes darrere de les cases de la localitat, aquí teniu un vessal d'aigua, i a la vostra dreta ja tindríeu el penya-segat, la timba. Venen els felipistes i els va fer ells una emboscada. Encara hi ha felipistes que cauen per avall amb un cavall. Penseu que aquí és un indret molt curiós que sovint hi ha boira, fa com un microclima, i és un indret molt adequat per parar taranys en el terreny militar. Endavant. Que Raspall, però, no feia només cops de mà. Heu de pensar que va arribar a plantejar batalles amb presoners, amb moviments de tropes. Això vol dir que si hagués tingut més soldat, potser el destí de Catalunya era un altre. Però els seus dirigents militars, el duc de Berbi i els altres, el que volien era que Carraspell molestés els borbònics perquè les accions principals havien de passar per un altre lloc de la frontera, que era el País Basc i Navarra. Mai vam tenir un potent exèrcit dels aliats pel nostre territori. És a dir, la guerra va córrer a càrrec dels propis catalans. La batalla del Forja va ser una batalla a camp obert, on en Carraspell va fer una colla de presoners i va demostrar les seves qualitats en el comandament militar. Aquí teniu el riu Ebre, que expliquen que ja travessava un i avall com volien. En una d'aquestes ocasions, perseguit pels borbònics per Tivissa, se'ls hi escapa, se'ls hi va per escó i encara l'estan buscant per l'altre costat. I era un home que tenia realment una facilitat de moviments espectacular. Però això anava a reunir en poder tenir molts soldats. És a dir, normalment el nombre de forces que tenia era reduït. De les tres campanyes militars que ell va fer, se parla que va arribar a entrar a Reus. I sembla ser que és cert. Però clar, tampoc tenia prou homes
per poder consolidar una conquesta d'una ciutat. El pla més ambiciós que se li passa pel cap és conquerir la ciutat de Tarragona. Aquí teniu la ciutat de Tarragona del segle XVI, igual que la que va veure pràctica, perdó, del segle XVII, igual que la que va veure pràcticament les tropes de Napoleó 100 anys més tard. Això és el fortí de la Reina, fet pels anglesos, a l'època de la Guerra de Successió. L'idea d'entrar a l'esplet era, com que la ciutat està emmurallada, està protegida, entrarem a la ciutat com si fossin uns mercaders, uns pagesos que van a vendre el dia del mercat, ens apoderarem de les defenses i llavors ens farem forts dins de la ciutat. Era un pla arriscat, un pla ambiciós, i quan estava a la riba, per tirar endavant aquest pla, li arriben ordres de França i Pedrevic li diu que ha de continuar la seva lluita a les comarques del Baix Camp i del Priorat, continuant fent el que feia ell, que era entorpir les accions dels borbònics. Pensem que els borbònics en aquest any ho passen malament. Molts estaven encastillats a les seves casernes, als seus quartels. No sortien al camp, realment, tombaven, com diuen en castellà, a sus anges, els anomenats carrasclets, perquè en aquesta època posa el nom dels carrasclets, que vol dir els partidaris de Pere Joan Barceló. L'episodi més conegut de Carrasclet i que els seus enemics han exprimit fins al màxim és el fracàs de la conquesta de Valls. Valls, juntament amb Reus, era una de les ciutats també de més pes de Catalunya. Valls era una ciutat comercial, un centre d'operacions estratègic, i el nostre heroi, després del fracàs de Tarragona, que no va poder tirar endavant la conquesta de la ciutat, necessitava una victòria de prestigi, sobretot per animar a les seves tropes, que començaven a estar desanimades perquè els hi arribaven rumors d'Europa de que els aliats tornaven a pactar una pau amb Felip V. Al cap i a la fi, els catalans van ser només les peces en un escac internacional i van jugar, perdoneu, amb nosaltres, amb els nostres ideals i amb els nostres interessos polítics. Ell intenta conquerir Valls. Valls estava emmurallat. Estava emmurallat. I a Valls tenim un personatge, perdoneu-me que us digui, sinistre. El fundador dels Mossos d'Esquadra. Heu de pensar que la nostra policia autonòmica té el nom d'un cos repressiu felipista que es dedicava a perseguir, torturar i engarjolar patriotes catalans austriacistes. Aquest personatge sinistre que se reinventa el seu passat es diu Anton Veciana, Pere Anton Veciana. Aquí el teniu representat en un dibuix romàntic del segle XIX. Vull que us fixeu una mica en els detalls. Qui té una gallardia militar és el senyor Macià, d'uniforme, i se'l veu com un malfactor amb patilles, que gairebé me recorda aquell famós bandoler andalús Curro Jiménez, que vostès recordaran d'algunes sèries televisives de fa anys, amb patilles, trabuc, espardenyes, faca, barretina, i és aquest Carrasclet. Aquesta és l'imatge romàntica al segle XIX. Carrasclet com un bandoler, Veciana com un heroi de l'ordre públic. No sé si veuen al darrere les tropes de Veciana, els Mossos d'Esquadra, lluitant contra els seguidors de Carrasclet. Això és fals, això és una interpretació posterior. Aquest senyor Veciana, quan Carrasclet va atacar Valls, no va fer res. No va tenir cap paper important. És després que, per aconseguir mèrits de cara a Felip V, ell s'inventa uns mèrits, redacta en castellà. Per cert, permeteu-me una anècdota. Sempre va parlar en català, ho va ser, eh? Però és curiós, un amic seu li escriu: recorda que en mi casa no passeu l'edat en català. I escriu això, ho vam dir com un mèrit, eh? Per això que digui que no es perseguia el català. És a dir, un amic del Veciana li escriu al Veciana com a mèrit i li recordés que en su casa nunca había hablado ni escrito en català. I no era un home de Jaén, eh? Era un de Baix, també.
Doncs bé, aquest home és un botifler. Endavant. Un botifler que no lluita contra el Carles Clet, perquè després s'atribueix els mèrits d'haver guanyat el Carles Clet. Certament el Carles Clet no van poder contenir Valls. Hi va haver una batalla, hi va haver uns 50 morts, es van retirar. I és cert, no va conquerir Valls. Però ni va morir a Valls, ni el va matar el Basiana, com en algunes obres biogràfiques explica. Encara m'he trobat gent que m'ho diuen. Per si el Carles Clet era un bandoler que el va matar Basiana a Valls, que dic que no, que no sigui dit Sàpies. Que sí, que el va matar Basiana a Valls. I continuen, dale que te pego. Us ensenyo a Montserrat perquè en Carles Clet, en les seves anades i vingudes per Catalunya, també va estar per Montserrat. Aquí va fer un acte que ara seria penalitzat. En un moment és perseguit des de Collbató pels felipistes. També és amagat en el monestir. S'escapa del monestir per la muntanya, l'engalcen els felipistes. És com que coneix l'orientació dels vents. Bota foc a la muntanya, a la zona de Collbató, el foc va en direcció als seus enemics i ell s'escapa, si coneixeu Montserrat, pel nord, pel coll de la Massana, i els va deixar amb un pam de nas de tots. Així tenim un Carles Clet que lluita per Catalunya, fixeu-vos, des de la Terra Alta fins a Pont de Montanyana. No sé si algú de vostès ha estat mai en aquest recòndit lloc que és anant cap a la Vall d'Aran. Això està a l'Aragó, aquest riu és el Noguera Riba Rossana. Fixeu-vos la capacitat de moviment que tenia el nostre personatge. Bé, aquí què va intentar fer? Aquí va intentar capturar menjar, perquè doncs, necessitava que viures pels seus homes. La Conca de Tremp és el seu lloc de, diguéssim, d'intermig. Entre les comarques del sud i on rebia les ordres, a la Conca de Tremp és on ell feia estada amb els seus homes i anava per amunt o anava per avall. Heu de pensar que ell no podia circular per la costa. La costa era felipista. La costa estava plena d'escamots, de soldats. Ell tot havia de ruta la via per l'interior, pel territori, doncs, més agresta, més buit, i on ell s'hi sentia més còmode. També us he de dir una cosa. Si ell havia viscut tota la vida a les nostres comarques del Camp, del Priorat i de la Ribera, com és que es podia moure tan fàcilment per l'interior de Catalunya? Aquí només hi ha una explicació. En Pere Joan Barceló tenia molts partidaris que l'ajudaven a desplaçar-se des del Pirineu fins a les seves bases d'operacions. Això ho heu de tenir molt clar. Ell va arribar a ser l'enemic públic número 1 del règim borbònic. Aquí tenim l'exemple d'un bando. Similar a aquells que es posava a les pel·lícules del Far West. Se busca yo vivo muerto, doncs aquí teniu. Pregón en el que s'augmenta la dotació i premio a cualquiera que entrega Pedro Juan Barceló, alias Carrasco, a la sala criminal. Pedro en general o tres delincuentes si entreguen vivo i 1000 doblones. Muerto ya no volia tant. 500, con las tres remisiones. Bé, redactat en castellà, evidentment, perquè estem ja aplicant el decret de nova planta. És un bando de la Real Audiència de Barcelona, 1719. Per tant, ell capturat valia 1000 peces d'or. El enemigo público de Felip V. Però aquest enemic públic de l'enemic de Felip V deixarà de ser l'enemic perquè la política internacional ho venia. La guerra s'acaba, quan se va acabar la guerra de 1714, els interessos dels aliats internacionals. I bé, els francesos, que han donat suport a Carles Clet, li ofereixen una cosa molt interessant. Perquè a vegades de quina pasta estava fet aquest senyor? Ingressar a l'exèrcit francès. Els francesos, com que ell ha lluitat bé i com que té capacitat militar, li ofereixen 2.000 francs de pensió i formar part com a oficial, com a capità de l'exèrcit francès. He de pensar que per un home que ha viscut pràcticament bona part de la seva vida per la muntanya, amagat, amb incomoditats, home, podria dir, doncs m'ho mereixo. Podria dir d'una manera regalada i
i d'una manera aristocràtica, viure sense treballar. Però s'hi neguen. Ell, tossut que tossut, ell volia continuar la lluita contra Felip V. Altres van decidir exiliar-se a Àustria. El fet de continuar la lluita era molt difícil sense suport internacional. Els francesos, quan saben que ell vol continuar la lluita, el detenen. Li fan lliurar les armes. El mateix militar francès que el deté diu que sent vergonya d'haver-lo detingut perquè sap que és un lluitador. I arriba un acord amb ell. Marxarà cap a l'exili, sense les armes i amb els seus partidaris. I d'aquesta bonica localitat, on està enterrat Antonio Machado, de Colliure, Catalunya Nord, llavors de la corona ja francesa, que resplet amb una colla de seguidors, endavant, se'n va cap a Menorca. Va dir, què va fer Menorca? Menorca era anglesa. Menorca tenia contactes. Menorca hi havia exiliats catalans. A Menorca hi havia gens austriacistes. Des de Menorca podia calibrar la possibilitat o no de continuar la lluita contra Felip V. A Menorca es trasllada el Coll de Balaguer. Aquest és la platja d'Hospitalet i el Coll de Balaguer el teniu al darrere. Aquí teniu la central de Vandellós. El Coll de Balaguer és aquesta serralada. Es trasllada aquí per darrere la cara. Què hi va fer en Carrasclet? En Carrasclet, què va fer per darrera vegada en aquests indrets que coneixien tant de la seva joventut? La punta del Toro va desembarcar des de Salou, va desembarcar en una barqueta. És un misteri. És un misteri que ha quedat per resoldre. I com que ha quedat per resoldre, s'han fet diverses teories. Fins i tot la novel·la apunta una teoria. Que vol contactar per darrera vegada amb aquesta misteriosa gent felipista de Mont-roig, o que es vol venjar d'ella, que vol mirar les possibilitats de continuar lluitant, quina resistència ofereix el territori a la repressió borbònica, o, com que és un lladregot, i segons els borbons és un saltamarges, un bandoler i un home fora de la llei, doncs com qualsevol lladregot, amaga un immens tresor que encara continua amagat per aquest indret i que hi ha gent que busca. Hi ha gent que busca el tresor del Carrasclet. Us recomano que aneu a l'hivern, aquesta platja és molt bonica perquè a l'estiu és una platja nudista i podeu sentir certa incomoditat si aneu d'arqueologia per aquí. Bé, aquí us he posat un escenari. La Catalunya destruïda, arrasada, del 1714, aquí teniu el Born, que potser algú de vostès no ha tingut ocasió de visitar. Això és el que va fer la Ciutadella, arrasar una cinquena part de Barcelona. I aquí teniu Venècia, perquè ben molt públic, Pere Joan Barceló, des de Salou, se'n va cap a l'exili. Se suposa que veia que continuar lluitant era impossible. Se'n va cap a l'exili i fa cap a la capital europea més important de l'època, juntament amb Londres i París. Penseu que a començaments del segle XVIII tenim tres ciutats que marquen la diplomàcia europea: Viena, París i Londres. Un home de capçades, rebut per l'emperador Carles. Un home de capçades que Espanya era considerat un proscrit, l'emperador Carles l'acull i li ofereix també el càrrec de coronel de l'exèrcit d'Hostia. Veieu com de passar a ser un terrorista o a ser un heroi de guerra només depèn de vegades de què creuis una frontera. Perquè al segle XVIII aquí li dirien bandoler, ara els poderosos li dirien terrorista. En canvi, l'altre costat de la frontera és un heroi de guerra. Un heroi de guerra. Pensin vostès que se calcula que a Àustria hi havia uns 20.000 catalans. És a dir, el moviment d'exiliats catalans va ser considerable. Aquests catalans havien arribat a fer una petita cort al costat de l'emperador, reben molt bé en Carrasclet,
però el nostre heroi es veu que no li prova la vida de viure sense treballar. Els luxes de Palau no devien ser, no devien ser del seu agrat, perquè demana permís a l'emperador i amb una colla de familiars i coneguts se'n torna a fer de pagès. Se'ns va cap a Hongria a fer de pagès. Hongria estava més a l'est de l'imperi. Terres verges, terres agrícolament molt interessants, també terres més perilloses, a prop hi havia els turcs, que eren com diem en les pel·lícules de l'oest dels indis, teníem els turcs, era realment lloc de frontera, i no sé si saben vostès que coetanis a Carrasco, a l'actual Sèrbia, van arribar a fundar una ciutat que es va dir la Nova Barcelona. Una ciutat que per les malalties i les pestes no va guanyar. El Carrasco no va arribar tan lluny, sembla ser que es queda a Hongria fent la vida, fent una vida de pagès, que és el que ell sentia. Però no es pensin vostès que aquesta vida de pagès li dura massa temps. Tornem a tenir una nova guerra. La guerra de successió de Polònia. No entrarem en detalls, però que sàpiguen vostès que, novament, Felip V està en un costat, els austríacs estan a l'altre, i on es posarà en Carrasco? Del costat dels austríacs. Deixarà els seus camps de conreus, deixarà la papeta Figueres, la seva senyora, i s'anirà amb una colla de catalans, pagat cuell de la seva butxaca, això és una cosa també sorprenent, a lluitar. Des de Trieste, Trieste és un bonic port de mar italià, però que en aquella època pertanyia a l'imperi austríac. Doncs des de Trieste no viatja un vaixell, aquest mapa no servirà per... Des de Trieste no viatja un vaixell i va baixant per l'Adriàtic, perquè la intenció d'en Carrasco és lluitar contra els espanyols pel sud d'Itàlia, perquè normalment Felip V posa atenció al sud d'Itàlia per recuperar aquests territoris que abans havien estat de la corona d'Aragó. Bé, Carrasco és un estratega important, és un home que coneix el terreny, però com a mariner, la veritat, era molt millorable, era un home destacat. Les seves aventures marítimes no tenien massa èxit i és detingut el dia abans d'aquesta batalla. Aquesta batalla és important i els austriacistes perden a Bitonto, i el dia abans, en aquesta ciutat que es diu Pescara, el van pescar. Un vaixell espanyol, de guerra, ben equipat, captura aquesta petita embarcació i els van considerar simplement uns soldats renegats austríacs. Imagineu-vos, es veu que els espanyols d'aquella època, com ara, això dels idiomes no era el seu, i no van descobrir que eren catalans. Els van prendre per austríacs. El Carrasco els hi devia dir quatre frases en alemany, i aquell, el cantant de l'Ubar, que ja m'ho imagino, Don Torquato González, el que fos, els alemans, que no s'entienden, els capturamos, i els recapturamos. No van descobrir que tenien davant seu l'enemic públic número 1 de Felip V, sinó que eren una colla de replegats austríacs. Els agarren i sabeu com on els porten? Cap a Càdiz. El nostre heroi, que ja té uns 50 anys, s'apassarà 6 anys a la presó de Càdiz. Però, realment, aquell botifler, el famós Veciana, farà carrera a Valls, perseguint austriacistes i fent la pilota al rei Felip V. I no sé si saben vostès, que diuen les cròniques, que la família del senyor Veciana, Veciana pare, Veciana fill, Veciana net, Veciana besnet, inventen una mica el sistema digital de l'època, que els càrrecs passen de pares a fills. Van ser alcaldes de Valls fins que esclata la revolució liberal del 1820. També us he dit una cosa, el senyor Veciana continua penjant en el Saló d'Honor de l'Ajuntament de Valls. Només va sortir disparat a la finestra una vegada, quan es va proclamar la Segona República. Diuen les males llengües que van volar dos quadres de Valls, el quadre del Borbó i el quadre del Veciana. Evidentment, això que us dic ara, no m'ho amago, això que us dic ara, jo he fet la xerrada a Valls i ho he dit,
també ho vaig dir amb un públic a Vic, eh? Però abans van fer les xerrades del tricentenari i vaig dir que jo trobava inútil que encara continuéssim tenint aquell quadre com un fill il·lustre de la vila. Però bé, és problema seu. Sembla ser que ni la culpa aconseguir despenjar el quadre d'abans, eh? Ho sàpiga. Bé, de la presó de Rengombar. Aquí tenim la ciutat on Carrasclet trobarà la mort. Perquè Carrasclet va morir, no ho tenen molt que no. No va morir allí. Però bé, fins fa poc temps. Endavant. Aquí teniu un canvi d'orelles ja fa 7 anys. Fins fa poc temps se desconeixia que havia passat en els darrers anys de Pere Joan Barceló. Va ser gràcies, no al senyor Sánchez Pimenta, eh? I ara ens ho donem a conèixer, però sàpiguen, si la gent tingués curiositat per revistes històriques que penso que són de qualitat i alhora són amenes de llegir, sàpiguen, va fer un interessant treball que va permetre recuperar què havia passat els darrers anys d'en Carrasclet, perquè es desconeixia. Encara vostès poden fullejar algunes pàgines digitals, que és vergonyós, pàgines digitals, que encara posen murió en un riu, haciendo de campesino, o fent de pagès. Murió oscuramente, que després jo sempre m'agrada, perquè en claretat no crec que hi hagi ni vocabulari, eh? Murió oscuramente. Doncs no murió oscuramente, se sap com va morir. Però per què se sap? Se sap com la coincidència de dos homes. Bé, de Càdiz, una vegada se fa els acords internacionals corresponents, li donen llicència per tornar a Àustria, perquè no l'identifiquen com un català, l'identifiquen com un soldat hostil. Doncs sí, en Pere Joan Barceló, el tenim ara per Àustria. I per què us poso aquest imatge? Veieu aquest imatge d'un port de muntanya, d'un pas de muntanya? Perquè quan arriba a Àustria pràcticament no tindrà temps de reposar. Empalmarà un conflicte amb un altre conflicte. Ell arriba a Àustria i poc després es troba que el seu emperador pel qual ell ha lluitat tota la vida s'ha mort. I tenim una filla, una dona, políticament molt feble, en una Europa masculinitzada de poders i de reis poderosos, una família podria ser pràcticament descavalgada del poder, Maria Teresa. I tenim una nova guerra, la guerra de successió d'Àustria. La filla de l'emperador corria perill el seu imperi, la seva corona i l'herència de la família Habsburg. Carrasclet té pràcticament 60 anys, ha estat 6 anys a la presó. Vostès no creuen que es mereixia un merescut descans? I més en una època amb esperança de vida molt més curta que l'actual. Penseu que abans de la revolució industrial l'esperança de vida no s'atensava ni als 35 anys. Era un home castigat pels conflictes, per les guerres. Suposo que aquests 60 anys devien ser 60, 60, ben 60, eh? Doncs, que no us retira. Si veu l'escut de la reina, la reina encara reivindicava els lligams amb els territoris hispànics. El lleó del rei de León, el castell de Castilla, les barres de la corona catalana-aragonesa. Doncs sí, una vegada més. No sabem per què es torna a posar a l'acció. Torna a reclutar uns partidaris seus. Lluitaran una temporada pels Alps, com en aquell escenari d'alta muntanya que us he ensenyat. I bé, l'any 43, el nostre heroi l'envien a lluitar contra els francesos i bavaresos en un lloc molt bonic, que és l'Alsàcia, un lloc també de vinyes com el Penedès. I tenim el riu Rin. A un costat, a l'altre costat teniu França. Al costat més proper de vostès, en el primer pla, teniu Alemanya. Era un lloc de continuades lluites, conquestes i reconquestes. Al mig tenen vostès una illa. En aquesta illa del riu Rin, el nostre
heroi, trobarà l'amor un setembre en una acció de guerra desafortunada i serà enterrat en aquesta ciutat de Brissac el Vell. Brissac el Nou actualment és França, Brissac el Vell és una ciutat turística alemana molt bonica, això sí, reconstruïda pràcticament de nova planta després de la Segona Guerra Mundial, perquè aquí va ser front de guerra. Bé, com es va saber que ell va morir? Recorden vostès que us he dit de bon començament que la biografia de Carrasclet és gràcies a un autor contemporani d'ell que es diu Francesc Estiví. Doncs bé, Francesc Estiví no va poder veure publicada mai la seva obra impresa. La seva obra, que estava a l'arxiu de Viena, era un manuscrit. Del manuscrit, un historiador català en va fer una còpia i la va portar a Barcelona. Resulta que una part de la còpia no se llegia gaire bé. I el que fem? Copiem, doncs no es podia saber què havia passat en els darrers anys de la vida d'en Carrasclet. I tothom deia això, que s'havia mort de gran, de pagès, que havia entrat al servei de la reina i no se sabia res més. Bé, què fa Sapiens? Sapiens fa una cosa molt interessant. En lloc d'anar a les versions, anem a fonts originals. Van anar a un manuscrit de Viena, el manuscrit de Viena, que estava, curiosament, redactat en castellà, vull dir que aquesta gent d'extrema dreta, de traïció, no va fer cap, simplement van traduir, van passar a imprès un manuscrit que era en castellà. Bé, poden llegir això. Any 1743, dia 4 de setembre, va morir. Molt bé. Qui posa que va morir? Fem una última observació. Cosa que mora en un poble. Doncs van anar una colla d'investigadors de Sàpiens, ho van fer així, eh? Van anar a Brissac el Vell, i xapo també per la gent de Brissac el Vell. Unes ciutats esclafades per guerres mundials, en canvi, han tingut la sensibilitat de conservar el seu arxiu parroquial. A Brissac el Vell conservaven l'arxiu parroquial. Els va atendre el mossèn de Brissac el Vell, va entrar a l'arxiu parroquial a veure si allò que deia Castellví es corresponia i la va. Aquí teniu la transcripció, això és l'arxiu parroquial de Brissac el Vell. Està en llatí, per tant, se podia interpretar fàcilment, no està en alemany. I aquí teniu la traducció catalana. Coincideix les dates de la seva mort i on està enterrat, coincideix exactament amb el que diu Francesc de Castellví. Quedava una mica al cercle. En Pere Joan Barceló va morir lluitant, va morir al peu del canó. Va morir pràcticament amb 60 anys. Va morir al servei d'una causa. I el van enterrar, atenció, a l'església parroquial de Sant Esteve. Aleshores, actualment és catedral, una catedral gòtica molt bonica. Vull que us fixin en el detall. Què posa l'acte de defunció? Any 1743, dia 4 de setembre, a l'illa, a l'altra banda del Rin, situada a França, ha mort el molt noble, no hi ha raó, el molt noble i graciós. Graciós era un títol de noblesa, com els anglesos deien la graciosa majestat, i graciós, en català, Pere Joan, atenció, Barceló, de Carrasquet, no de Carrasclet. Carrasquet, aquí tenim professores de català, pensava en un més que jo, que segurament veiran per què Carrasquet es diu de Carrasquet passa a ser Carrasclet, que suposo que és més fàcil de pronunciar. Suposo que deu anar per aquí la cosa. Carrasquet sona com a dur, Carrasclet sona més fàcil a l'hora de pronunciar, perquè actualment tothom diu el Carrasclet, però era Carrasquet. Fixeu-vos bé, coronel, què era Espanya? Un home fora de la llei? Doncs no. Coronel de l'Augusta Reina, d'Hongria i de Guàrdia. He estat sepultat al cementiri de l'església de Sant Esteve. I tenen la catedral gòtica de Sant Esteve. Malauradament, el cementiri es va perdre en les guerres mundials.
perquè penseu que aquesta ciutat va ser pràcticament destruïda a la Segona Guerra Mundial. Però això us deia, la sensibilitat que poden tenir aquesta gent, que van ser capaços de conservar l'arxiu. Aquí l'haguessin vengut el treballer, estic convençut. Estic convençut que aquí parem el treballer. I aquí som capaços de conservar un arxiu del segle, de començaments del segle XVIII. I gràcies a aquest arxiu sabem com va morir i com va acabar en Carrasco. Per què l'hem de reivindicar? Home, reivindicar el Carrasclé és un acte de justícia, però ens equivocaríem si féssim un acte de justícia només per un home, perquè en realitat el Carrasclé no és només un home. Per mi Carrasclé simbolitza la lluita de la gent humil, de bona part dels catalans, que no van voler ser sotmesos, que van lluitar pel seu país, per les seves llibertats, per un projecte. Això molts historiadors de l'altra banda del riu Sella no ho entenen. Encara sentiràs interpretacions que volen dir que els lluitadors de l'11 de setembre eren quatre nobles, quatre privilegiats que lluitaven pels seus interessos. Doncs això no és veritat, perquè la major part del poble baix, la major part del poble baix, es va posar al costat de la Generalitat per lluitar contra un enemic molt superior. Aquí teniu la muntanya del Montsant, aquí teniu el famós gegant de Reus, el Carrasclé, un gegant enorme, pesa molt, surt molt poques vegades de Reus, però és un gegant que, sense voler ofendre la colla de geganters, que tinc bons amics, molt bons amics, clar, si us hi fixeu, el gegant, el Carrasclé, també és tributari de la iconografia romàntica. No sé si veieu la barretina, les patilles, el trabuc. Endavant. Bé, per què l'hem de reivindicar? Sabeu quants carrers té el Carrasclé d'arreu de Catalunya? Jo n'hi he comptat dos. Una Capçanes al seu poble i una Cambrils. Quantes estàtues té? Comparem-ho amb el senyor Rafael de Casanova. I, va, li va passar el Rafael de Casanova. Jo ho teniu. A una de les escales de la Generalitat de Catalunya, amb la bandera catalana. Com va morir Rafael de Casanova? Ho saben vostès? Que va morir torturant, com el general Moragues. Que va morir l'exili? No, Rafael de Casanova va morir a Sant Boi de Llobregat. Va morir exercint d'advocat. I si va morir exercint d'advocat, quines lleis aplicava en el seu exercici d'advocacia? Les de Jaume I, el conqueridor, o el decret de Nova Planta? Carrasclé mor a l'exili, i encara ara pels catalans, és un bandolí. Penseu que quan es va inaugurar aquest monument, ara diria un acudit fàcil, anava a dir que un altre bandoler el va inaugurar, un callo, però el va inaugurar Jordi Pujol, aquest monument, i diu a l'alcalde de Capçanes, Carrasclé, el bandoler. És parat, com diuen en castellà, pagar i malos. Penseu que en Carrasclé continua encara amb la llufa penjada de bandoler, de salt de marges. Però és que el nostre país és complex, a Catalunya. Que us penseu que a Catalunya tots eren Carrasclé? No. Però a Catalunya també hi havia Bassianes. I aquests Bassianes són capaços de transcriure la història i posar-se les medalles. En Carrasclé té una estàtua. En Bassiana encara està penjada a l'Ajuntament de Valls, com a fill il·lustre. En Carrasclé no té cap monument destacat a la ciutat de Barcelona. En canvi, aquest senyor ha aconseguit que l'ecologia autonòmica actual, la que defensa els nostres drets, es digui Mossos d'Esquadra. Vostès es poden imaginar, no sé, la policia francesa col·laboracionista dels nazis, que després agafessin els francesos com el d'aquesta policia col·laboracionista. No tindria cap sentit, però és que el nostre país, Catalunya, com diria Estèlix i Obèlix, és un país benestant. Com pot ser que la nostra policia autonòmica agafi el nom d'un cos repressiu borbònic? Que m'ho expliqui. També heu de saber una cosa. Sabeu qui va dissoldre aquest cos de Mossos d'Esquadra al segle XIX? General Prim. Endavant. Finalment vull acabar, perquè sí que vostès són sensibles, i Llorenç és un poble amb moltes inquietuds i que feu molts actes, sou sensibles a reivindicar la nostra història. I la nostra Catalunya del Sud, la que està sota la comarca del Garraf, i que va
des del Penedès fins a les Terres de l'Ebre, home, també ha de tenir un lloc a la nostra història. Si Carles Claret hagués estat un advocat, com el senyor Casanovas, si el Carles Claret hagués estat de Nissaga barcelonina, jo us asseguro que seria molt més conegut. Us ho asseguro. Però bé, a la història diu que hi ha vençadors i vençuts, i a vegades també tenim vençuts de primera i vençuts de segona. El Carles Claret ha estat un vençut de segona. Potser ja va ser hora que nosaltres el reivindiquem. Amb orgull. Perquè no és la reivindicació d'un simple home. És la reivindicació de tot un poble. Aquí us deixo un dels indrets més importants en la vida de Carles Claret, que és també una ermita, l'ermita de Puigcerver, que està al Forge. Podeu admirar el seu escenari d'actuacions. I on? Res més. Per mi ha estat un plaer acompanyar-vos aquest vespre i espero que us hagi agradat la seva xerrada. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta, per fer-me d'assistent. Bé, si algú de vostès vol fer alguna pregunta, jo encantat. Bona nit, tothom. Actualment soc portador del Gegant en Espai. No ho sap. Jo soc de Reus, jo soc actualment portador del Gegant en Espai. Soc d'aquí, ja ho ha. Des de l'any 92 porto el Gegant en Espai. Quan pesa? M'ha començat molt, el que dic. Quan pesa? Gràcies. Quan pesa el Gegant? Quan pesa? 80 quilos. 80? Una de les xerrades que em va produir més satisfacció va ser acompanyar els 25 anys del Gegant del Carles Claret a Reus, que encara veig l'alcalde prenent nota perquè sabia tant del Carles Claret com pràcticament tothom, no sabia res, En quant tenim els 30 anys del Carles Claret? 30 anys. Molts anys, 20 anys. Està molt important. Jo animo la gent del Gegant, el que passa que el priorat són molt poca gent, però els vaig animar en cooperació amb diverses entitats que seria molt bonic poder plantar el Gegant a Brisac, el vell, que és on va morir, en Carles Claret, i poder contactar amb aquella ciutat i fer algun tipus d'acte. Jo penso que podria ser interessant. Però bé, és un suggeriment. Un personatge que és l'Elisabet Cristín, que és la primera, és la reina, l'esposa d'Agustí. Sí. I en tenim una geganta, que ara la tenim a Reus. L'esposa de l'Arxiduc. La tenim a Reus, una geganta que està feta a Ofengutel, a Alemanya. I va venir, és una geganta, o sigui, és un personatge que va venir per Mataró, a Catalunya. Sí, sí. M'equivoco? Sí. Com que la història és molt diversa, clar, no podem tocar tots els perfils i tots els detalls. Heu de pensar que la reina, la dona de l'Arxiduc Carles, es va enamorar de Barcelona i va estar una temporada a Barcelona dirigint la ciutat, els afers polítics, i penseu que quan va morir i va ser enterrada té un bronze amb una imatge de Barcelona. Jo no l'he vist, però m'han dit que és una peça molt bonica i que està viva. I d'aquest personatge van fer una geganta a Alemanya, a Wolfenbüttel. Wolfenbüttel és una població d'Alemanya molt bonica, que és tot de fusta. La guerra que va haver, no el van invadir. I d'allí aquest poble va fer una geganta. Aquesta geganta va venir a Barcelona fa uns quants anys. Van fer un altre cop un casament del rei d'Àustria amb aquesta geganta, quan fa un casament. I van convidar el Carles Claret també. Estic parlant de fa uns 7 o 8 anys, eh? I aquesta geganta, ara la tenim a Reus. La vam portar l'any passat, perquè fa dos anys, perquè va a Mataró, van tornar a fer aquesta festa de quan va venir la reina aquesta a Catalunya. Van convidar també el gegant Carles Claret i tot això. I bé, ara, en definitiva, que us m'obligo, aquesta geganta la tenim a Reus, que l'hem fet servir, l'hem fet actuar diverses vegades a Mataró, a Reus, a la Festa Major, i ara, que
aquest any la tornem a Alemanya, l'hem de portar. Si voleu, la porto aquí a Llorenç també. No costa res, vull dir, un dia li dic, escolta'm, volem parlar de gegant d'aquesta, d'aquest personatge. No, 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 però si mantenim-nos. És molt maca, el gegant de l'Obrica representa la història de Catalunya. Però si diu, decidim portar l'aquí Llorenç, el podem portar, eh? El rescat també el podem portar, si voleu. Però també si podes obrir, no? És una cosa històrica i ho tenim aquí a prop, eh? Jo et volia preguntar sobre la versió que fa el Centre Espanyol a l'Eric. Fins a quin punt és vist que molta part sí que és històric, tot el que coincideix molt amb això. Ho heu llegit, vaig. Sí. És que jo sí. No vaig llegir la segona part, encara no... Ah, vale, vale. He de reconèixer que em va agafar una mica, però bé, diria que un atac de banyes, dic. A veure, jo no tinc l'exclusiva del que respecte, perquè torno a repetir, les dades que jo dono, sobretot estan basades en l'excel·lent treball que va fer la revista Sapiens. Sapiens va fer un magnífic treball fa una colla d'anys, però no sé què passa, ha de venir Sánchez Pinyol per descobrir coses que un cobert fa una colla d'anys ja van treballar. Llavors, esclar, tota la gent que dediquem a l'activisme cultural, a les comarques, que ho fas gairebé en un sentit missioner, perquè t'apassiona el tema, a vegades te fa una mica de ràbia que vingui el primer mediàtic, es digui com es digui, eh? I sempre, sempre sigui ell que descobreixi el personatge. Perquè jo li asseguro, com he intentat, eh? Anant ràdios, a la Ràdio Nacional de Catalunya ens va costar tot un any perquè ens donessin un espai de mitja hora per parlar del nostre privat. Doncs ja no li dic dues emissores privades. Bé, doncs almenys una cosa. Ho hauré de llegir, ho hauré de llegir per veure. Et puc dir que el deixa molt bé. Si el Sánchez Pinyol, que es carrega quasi tothom, en el Victus com el Victus, Saura sobre el Villarroel, en el Victus, no té un Pinyol de Salvant, doncs en el Carles Clet el deixa pels núvols dels núvols. Però, per exemple, jo ja fa 10 anys que explicava a la gent que el nostre amic Rafael de Casanova era un personatge que estava sobrevalorat en la història de Catalunya. Està sobrevalorat, però per què està sobrevalorat? Jo tinc molt clar, perquè és de Barcelona i és d'una nissaga d'advocats i està sobrevalorat. I perquè cert catalanisme del segle XIX interessava més aquest tipus de reivindicació. Allò de, perdoneu, la Cruta i la Ramoneta i Peix al Cove. El Carrasclet que representa? Representa ruptura. Representa que Catalunya no es vol sotmetre. És més incòmode. Jo penso que la memòria del Pere Joan Barceló i de la gent de la que lluita en el sud és molt més incòmode. I per això el catalanisme del segle XIX se sent molt més còmode en un home que s'embolica la bandera però que finalment torna a obrir la botiga i acaba col·laborant amb els borbònics. No, jo només volia fer una pregunta històrica, no? Discurso sobre això. En el llibre aquest, i vull saber de l'historiador, sí que hi ha això de cert, dona molta importància a la relació que tenia ella amb la seva dona, que la va portar sempre per tot arreu, i estava molt enamorat, i molt d'això. Us diré una cosa. Inclús alguna d'aquestes correries que fa, segons en Sánchez Pinyol, ho fa per anar a buscar la seva dona. No sé quan veritat és. La Pepa Figueres està documentat que l'any 1760 ell era viva, a Àustria, i que d'Àustria envia una Mare de Déu pintada a l'església de Capçanes. Malauradament, com vostès saben, a la Guerra Civil es perden moltes coses, aquesta obra, aquesta pintura ressenyada es va perdre. Però és cert, no només la dona, la família, eren una gent amb un esperit de família, molt potent. No va tenir... No se li coneixen fills. Va tenir un fill, però va ser un fill allò que es va morir de seguida. Hi ha molts barcelons a la comarca, hi ha gent que es considera que és successora d'en Carrasclet, però això està per demostrar. Però el que diu vostè de la seva relació amb la seva dona, això encara fa més interessant si hagués pogut tenir algun tipus d'aventura sentimental que fa encara donar més interès al personatge. La Pepeta Figueres, es deia així. Jo m'he equivocat abans, us he dit en qui era nomenat, Pepeta Figueres. Filla de Marçà, però venien de Flix. Ah, digues, digui. No, pensava que volia... Molt bé.
Molt bé. Si no hi ha... Sí. Sánchez Espinyol ho presenta com un homosexual i tot poc sé si ho era, això no ho dic. És que no ho sé, no ho sé, no ho sé. Després lluita contra França. Sí, perquè a veure, per una senzilla raó, perquè França acaba lluitant contra Espanya. S'ha mort el rei Lluís XIV, hi ha un regent, i els francesos, al veure que els espanyols, Felip V, no segueix l'acordat al Tractat d'Utrecht, fan una coalició contra Espanya. I és que l'envia el rei de França amb el verb, no el rei d'Espanya. Sí, és que el verb continua sent la mà dreta del rei de França. Comandant el regent francès. El que passa que... L'envia perquè arrasi Barcelona i després se'n torna cap a França... No, a veure, el mateix verb diuen cròniques que quan rep ordres d'arrasar Barcelona tampoc estava massa convençut de ser-les a Barcelona. Això era una voladura de Felip V, que sembla ser que massa bé del Terrat no ho estava, això ho podeu llegir cròniques. Jo us animo, si un dia aneu a les aules de la Rovira i Virgili, ara m'han proposat fer una parella de xerrades, les farem sobre l'altra cara dels Borbons. Bé, ja no sé, perquè de la Rovira i Virgili, cada dijous fan una xerrada que vendré, també fa un any o dos anys, no recordo, que l'han fet que l'esplèrem. Doncs el de Bèrbic és molt interessant i la connexió Bèrbic-Carrasclet, que suposo que Sánchez Pinyol també veu si el tocar, ens crida molt l'atenció. Si el senyor Carrasclet hagués estat un volcà que li volia res a veure... I li parlo una mica. Ah, molt bé. Poble, poble. Molt bé, doncs prendré l'altra vegada. Sí, gràcies, senyor. Molt bé. Jo m'ho he de tant, m'ho he de repetir. Aquest poble de Ofergut, a Alemanya, que recorda a Burg, hi ha un bus de Pau Casals. Al carrer, en una plaça, hi ha un bus de Pau Casals. Tenen una admiració molt gran de Pau Casals. Això és increïble, eh? Sí, sí, sí. Bé, també us vull recordar que jo soc un enamorat del Priorat. Per si un dia aneu al Priorat i aneu a Capçanes, intenteu també anar als Guiamets i que us parlin encara és viva, de Neus Català, que també és un testimoni de la nostra comarca, realment, de primera categoria. Vull dir, jo penso que tenim gent de la qual podem sentir-nos ben orgullosos els catalans meridionals de Catalunya. Ja que parla Santa Capçanes, anys enrere, el grup de teatre d'aquí del centre, organitzem un acte d'aquí, m'he anat diverses vegades a fer teatre Capçanes, és a dir, ni aquí m'està diverses vegades. Molt bé. Una pregunta, per què se li diu el Carrasclet? A veure, aquí hi ha una professora de català que ens ho podria explicar millor que jo, però a veure, seria una altra conferència, perquè és la derivació de les paraules. Jo tinc la meva teoria. Jo us ho que us dic, ho vaig sentir un dia, ho deia el Cobert, tampoc m'invento res. El Cobert ho diu, segurament s'hauria de dir Carrasquet, però és molt més dur. I la tradició popular ja li ha posat l'Eva, Carrasquet, Carrasquet, és ara tu i digues Carrasquet, però fixeu-vos que la documentació en castellà posa Carrasco. I... Carrasca, eh? Alcina Carrasca era una alcina de molta qualitat, va fer el carbó vegetal. Estem empatats, molt bé. Carrasca volia dir això, quan ell anava a Reus, venien l'alcinerer de Carrasca, de Carrasca. Aquest nom va servir per acabar de nominar els seus partidaris. Els Carrasquets o Carrasquets. És més, la revolta del 1719-20 és la revolta dels Carrasquets. És a dir, és una continuació de la guerra de successió al sud de Catalunya. I això amb els llibres no ho diuen. Vam estar un any lluitant. A Castelló, em sembla que també a moltes revoltes deia la gent de la Carrasca. I suposo que també... I si un dia aneu a Villarreal, que és aquest poble de la ceràmica, que sàpiguen també li diuen els socarrats, perquè també sembla ser que Felip V també va arrasar la ciutat. Aquest rei tan bondadós que va portar el despotisme a la ciutat d'Espanya. És que bé, sents cada cosa, acceptes de la visió d'Espanya, que és per apretar corre. Bé, senyors, jo m'allargaria molt i no vull, us havia promès un sermó curt i comença a ser llarg. Jo us dono moltíssimes gràcies a tots vostès i espero poder-vos veure en una propera ocasió.
parlant del PRI o de qui sigui. Moltes gràcies.